vam perdre el nostre fill, com el vam trobar i què es va dir. M'agradava la quietud del matí, el meu marit i jo parlant-nos en veu baixa, anant a l'habitació del meu fill, estar amb ell i agafar-li la mà. M'agradava veure al meu marit i al meu fill anar junts al temple. M'agradava molt quedar-me enrere sola a pregar abans de seguir-los. No puc dir el seu nom. Lluís. Sé que alguna cosa es trencarà dins meu si el pronuncie. I tenien a veure amb el temps. El temps que converteix un xiquet de Bunquers tan indefens en un infant. I després el fa esdevindre un home jove, amb paraules i pensaments propis i sentiments enterers. Jo no sóc un dels seus seguidors, sóc sa mare. On està el meu fill? Va obrir els ulls, va contemplar el sol amb una estranyesa profundament sobrenatural. Li va dir al meu fill el que altres persones ja li havien dit. Que era aquella que havíem estat esperant. Que seria el rei de la terra i de cels.